Aquest acte és important perquè ens serveix per una mica visibilitzar quina és aquella tasca que es fa per donar suport a les dones que han patit algun tipus de violència masclista. La simulació que es veu d'un acompanyament a judici permet explicar que aquestes dones necessiten aquest tipus de suport, explicar com les ajuda a tirar endavant amb aquest procés. El paper d'aquest acompanyament no interfereix en el procés judicial, sinó que al contrari, afavoreix que es produeixi de millor manera perquè la víctima se sent més tranquil·la. Per nosaltres la realitat virtual és una eina super, super potent. El que permet és que l'home es posi en el cos de la dona. Corregir la conducta de l'agressor, ponerlo en la piel de la víctima i d'aquesta manera que empatice con ella. I a partir d'aquí tot el que aquest home sent, pensa i tal, es recull per fer un treball terapèutic. No solamente cuando ya estamos detectándolos, sino antes, cuando vemos que puede suceder. Es poden visibilitzar accions de suport que es fan a les dones que han patit aquesta violència. Estas gafas virtuales las tendríamos que poner a los hombres para que sintieran en su piel lo que yo hace 5 minutos he sentido. El ambient virtual sí que ha creat molt, molt impacte. Quan ha aparegut l'home, sobretot quan ha començat a parlar, la sensació ha sigut de me'n vaig. Yo he dado un paso atrás sabiendo que aquello era algo que no era real, o sea, lo he sentido como... Y para mí, bueno, es que esto en una situación real tiene que ser horrible. Es difícil concebir el nivel de miedo que tienen que pasar. Pues incluso siendo que ves que es una realidad virtual, aunque está muy bien hecho, pero que sabes que no te va a pasar nada. Llega un momento cuando se acerca que te asusta, pues imaginándote que es real y que la posibilidad de que te agreda es posible, la verdad que te imaginas el miedo que pueden pasar. Està molt bé que puguem visibilitzar quina és aquesta tasca que es fa i que s'ofereix a les dones que ho necessiten.